Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comença el nou curs escolar amb prop de 22.000 alumnes a tota la Safor. Poc més de 12 minuts per a menjar-se un entrepà de 2 quilos. Al voltant de 22.000 alumnes comença avui les classes a la Safor. En Gandia encetem la nova etapa escolar 14.400 xiquets i xiquetes, poc més de 4.400 a Oliva i uns 3.000 a Tavernes de la Vall Digna. Tot este alumnat estrena avui llibretes en blanc que en uns mesos estaran plenes de coneixement. Avui també sabran qui seran els mestres i les mestres que els ajudaran a omplir aquestes pàgines en blanc. Des de ben prompte, les famílies han esperat fora dels col·legis perquè obriren les portes que marquen esta nova etapa escolar. Vuelta a empezar al cole aquí en el Botánica Vanilles, con mucha ilusión, muchas ganas y súper bien. Maestra nueva y compañeros también nuevos, o sea que muy bien, con mucha ilusión y ganas. Mochila nueva que se la regaló su abuela y súper contento, súper nervioso pero contento a la vez. Y muy bien, muy bien, sí, con muchas ganas de encontrarse con los compañeros, aunque los ha visto en verano y todo eso, pero ahora el inicio de curso, pues los nervios. La majoria de pares i mares que avui han acompanyat els seus menuts al centre educatiu coincideixen. La il·lusió, les ganes i també els nervis defineixen els sentiments de l'alumnat. Sí, tens ganes, Mireia? Sí, sí que té ganes. És la tercera que tinc i sempre el mateix nervi i que tot vaig a veure el curs i que no passa res com l'any del Covid, ja. Diversos xiquets i xiquetes que avui comencen les classes estan contents. També ho estan els seus familiars. Tot i que avui els ha tocat acomiadar-se dels seus fills i filles en el col·legi, consideren que la conciliació familiar millora a partir d'ara. Bé, bueno, bé, pels pares molt contents. Ens llevem a... Descansem un poquet de l'estiu i res, bé, molt bé. I les xiques molt, molt contents. Sobretot a les pares i a les mares que treballem, bé que comencen ja, massa llarg s'ha fet. En Gandia, al voltant de 14.400 alumnes, comença avui el nou curs escolar. Per etapes, les xifres de matriculació sumen uns 430 alumnes a les escoletes, quasi 2.000 en infantil, al voltant de 4.500 en primària, uns 3.800 en ESO, 986 en batxillerat i cap a 2.560 en FP. Segons detalla la regidora d'Educació de Gandia, Esther Zapena, enguany s'ha incrementat el número d'alumnes en primària, per la qual cosa serà necessari ampliar el nivell de quart en una o dues unitats més. Quant a les escoletes municipals, s'incrementarà la formació per als treballadors i treballadores per tal d'adaptar-se al canvi metodològic produït per la nova legislació. També s'incorpora un servei que fins ara no s'oferia, una mestra o mestre de suport cada dos aules. Pel que fa al servei de manteniment, també hi ha novetats enguany. La contrata de manteniment, que també la gestionem nosaltres, doncs s'ha canviat un poc el funcionament en acord amb els centres públics i els directors, que seran els encarregats. Ara tindran adjudicats cada centre dos dies al mes on una persona estarà treballant directament en aquelles demandes o en aquelles coses que es puguen millorar que els directors i directores hagin presentat en antelació al departament, i aquesta persona que tenim contractada doncs tindrà una antelació de lo que va fer en cada centre per poder fer eficient el seu temps i que tots treballem doncs més a gust i totes les incidències se solventen el més aviat possible. Des de l'Ajuntament de Gandia continua en marxa la segona edició del xec cultural escolar, una ajuda de 30 euros per a material escolar que des de finals d'agost es pot sol·licitar per als xiquets i xiquetes empadronats a Gandia que cursen primària i ESO en col·legis públics i concertats. En esta segona edició s'han ampliat els comerços adherits i s'ha augmentat la dotació pressupostària a 210.000 euros. Respecte del xec cultural escolar, tenim 2.700 xecs que s'han utilitzat ja
el que vol dir aproximadament el 37% dels xecs totals que se podien expedir i s'han descarregat, s'han complimentat 5.800 xecs per a poder-los consumir. El pic serà major en els pròxims dies perquè sabeu que són dies d'inversió en material, d'adquirir tots els materials que calen per al desenvolupament de les classes i esperem que aquestes siguin les setmanes de compres en els nostres comerços, perquè a més el xec també serveix per a ajudar als nostres comerços. A Oliva i Tavernes de la Vall d'Igna, els centres educatius reben també a l'alumne avui. En el cas d'Oliva, enguany s'han matriculat poc més de 4.400 alumnes. Segons explica el regidor d'Educació, Mario Vidal, enguany existeixen dos punts primordials. D'una banda, els projectes que s'inclouen en el Pla Edificant. La intenció és sol·licitar les actuacions necessàries per a millorar els centres educatius de la localitat. Però, sobretot, l'objectiu principal d'este 2023-2024 a Oliva és el de reduir l'absentisme escolar. La meta principal que tenim en este nou govern local és afrontar el tema de la problemàtica de l'absentisme escolar, que així en Oliva n'hi ha en centres que estan molt més accentuats i volem posar ja en marxa una comissió d'absentisme escolar. Des del Departament d'Educació i en col·laboració amb el Departament de Benestar Social anem a posar tot el de la nostra part per a afrontar de cara aquest problema que volem que millore en les nostres escoles. Estem parlant que tenim alumnat que té una falta d'assistència d'un 70% del total del curs. A l'altre extrem de la comarca, a Tavernes de la Vall d'Igna, la xifra d'alumnat es troba en poc més de 3.000 matriculats, tal com indica Encar Mipsud, regidora d'Educació. Entre els reptes d'enguany es troba el desenvolupament de les infraestructures educatives a través del Pla Edificant. Tot i això, sense oblidar el foment dels projectes entre l'alumnat, ja que Tavernes de la Vall d'Igna pretén continuar fent honor al títol que va rebre en 2021 com a ciutat educadora. A nivell de reptes estic convençuda que en companyia del professorat i l'alumnat poden eixir coses molt, molt enriquidores a Tavernes, perquè tenim un col·legi UNESCO, tenim un col·legi el Magraner, el Sant Miquel ha rebut diferents premis com a millor centre en els projectes que desenvolupen, l'Alfàndec, el Sant Miquel, el Divina Aurora, els dos concertats també estan movent-se molt. Aleshores, vull dir, tenim una comunitat educativa molt, molt dinàmica. ...12 minuts i 20 segons... això és el que va tardar a menjar-se un entrepà de 2 quilos... el guanyador del concurs La Sangonereta del Mercat, que divendres passat obria la programació de les festes majors de Tavernes de la Vall d'Igna. Més que menjar-se-ho, ho va devorar, sense temps per a mastegar. Poc més de 12 minuts per a menjar-se aquest entrepà, que portava figatell, can salà, formatge brí, pimentó verd, allioli i tomaca. I és que el guanyador d'aquesta segona edició d'aquest concurs, organitzat per l'Associació de Venedors del Mercat Municipal de Tavernes, el youtuber Val Ferrer, és tot un professional d'aquesta mena de concursos. Encara que molts s'ho estiguen pensant, estiguen tranquils, perquè acabava la prova sense incidents. Bastante sencillo, además el pan se notaba de que era más blandito de los que estamos acostumbrados, los que hacemos retos de comida. Los productos de mucha calidad, también se ha notado bastante. Que solamente hace falta ver el ambiente, que la gente se apunte, que no solamente porque hay animales de bellota como yo, pero esto se puede hacer perfectamente. ¿Llegas a bolear algo? ¿A ti qué te parece? Ya te digo yo que no. No, imposible. ¿Qué va? Nada, no, ¿qué va? Sí, al final, cuando vas tan rápido es... Esto no se disfruta, no es como cuando estás en casa, que yo, por ejemplo, tardo 2 horas en comer mis comidas de 3 o de 4 kilos. Entonces, hacer esto en 12 minutos, no tiene gracia. El premi, 215 euros, a gastar en les botigues del mercat. El segon classificat va ser Paco García, que tardava 23 minuts i s'emportava 130 euros de premi. I el tercer classificat, Tonini Carabandurrio, que tardava 27 minuts a menjar-se l'entrepà i guanyava 65 euros. Amb aquest peculiar concurs començava la programació de festes de Tavernes de la Vall d'Igna.
Estem superil·lusionats, hem fet una programació amplíssima on volíem sobretot donar-li aquest protagonisme al mercat municipal, encetant la nostra programació així, en un esdeveniment que l'any passat va triomfar però que enguany encara ha tingut molta més participació. La veritat que estem molt contents perquè aquestes festes en concret han tingut molt bona acollida, estem veient ja que en el primer acte la gent ja hi participa, per tant, doncs, bueno, estem ja amb les piles carregades per a viure de manera molt intensa estos dos caps de setmana i els dies que venen carregats d'activitat. El dissabte va destacar el Festival de Xarangues i ahir diumenge la celebració del Rosari de l'Aurora i la visita als carrers decorats. Demà tindrà lloc la festivitat de la Divina Aurora. I d'un entrepà de 2 quilos a molts entrepans, però de dimensions més normals. Dissabte pel matí la plaça Major de Tavernes estava ocupada per taules per al típic esmorzar mentre actuaven les diferents xarangues participants en el concurs de les festes. Les xarangues anaven accedint una a una a la plaça i interpretaven 3 peces. I d'unes festes que segueixen esta setmana a l'altra, que ja ha finalitzat, com les de Ròtova. Un dels moments del cap de setmana ha sigut la cavalcada de disfresses. Allí hem estat i hem pogut comprovar l'originalitat i varietat. L'ambient, com no podia ser d'altra forma, era de festa absoluta i moltes ganes de seguir. Escolta, t'ho passes bé? De puta mare! Pues a seguir! Home, i tant que sí! Seguir per ací. La música no pot faltar en una cavalcada de disfresses. Visca la música! Recorden que podran veure alguns dels millors moments de les festes de Ròtova en el programa La Safor en Festes este dimecres a les 10:15. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La primera jornada del grup 6è de tercera ref s'ha disputat este cap de setmana amb el club de futbol Gandia, ara ja sí, com a equip inscrit i amb les fitxes desbloquejades en la competició. L'encontre, a pesar de la situació, ha sigut un partit on els blanquiblaus han caigut 0-2 front a l'Elche Ilicitano, però que no han perdut la cara en ningú moment al joc e inclús han tingut durant certs moments el domini de l'esfèric creant algunes ocasions encara que amb poc de perill. En quant a l'ocorregut, Albert, el partit començava amb poc futbol durant els primers 30 minuts, molt poques aproximacions a l'àrea rival i les que arribaven eren amb poc de perill per als porters. I quan millor estava jugant el club de futbol Gandia, els de Sergio Campos, en el minut 37 un error defensiu deixava sols a Rodri Mendoza per a que anotara el primer gol il·licità. Després d'això, poc més, fins que el jugador José Carlos de l'Elx Club de Futbol B era expulsat per roja directa. Després de passar pels vestuaris, els il·licitants doblaven la seva avantatge als 2 minuts, sent este un gol que deixava bloquejats els jugadors gandians. Una internada per l'esquerra de Iomar, que el deixava sols front a Cristian Flores i este no podia fer res per evitar el gol. Finalment, 0-2 i derrota del club de futbol Gandia en la primera jornada. Más allá del contexto, que todos lo conocemos, y es tontería hablar de eso porque al final era el primer partido de liga y nos jugábamos 3 puntos, pues el resumen es que nos ha faltado contundencia en ambas áreas, ¿no? Porque creo que hemos generado más situaciones de gol que ellos y muchísimos centros a las manos del portero, 2 goles que no son aciertos suyos sino errores nuestros. Y al final, pues esto es fútbol, el que perdona en ambas áreas pues acaba perdiendo y hemos sido justos merecedores precisamente por esa falta de contundencia en ambas áreas. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc,
pero de un valor incalculable. Descubrís el valor incalculable de ser cliente Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.